de l'institut. Jo estava dintre de l'institut de Sant Pere i Sant Pau i estic molt nerviosa, no sé si podré parlar el que vull dir, perquè el que tinc dintre és una impotència molt gran, perquè això no ho havia vist, en els anys que tinc, no ho havia vist mai, mai. I jo em pensava que vivia en un país meravellós, que estàvem tots la mar de bé i tots, i veig que no, que això no té arreglo de cap de les maneres. I jo penso, jo pregunto. Quan vulguis, Caro. Gent d'aquí de Tarragona, de tota la... Val, abans de començar, si ens pot dir nom i cognom, sisplau. Sí, jo sóc Àngels Cabero Meseguer. Àngels, i... expliqui una mica el que passa, perquè vostè es trobava dins d'un dels centres. De l'institut. Jo estava dintre de l'institut de Sant Pere i Sant Pau i estic molt nerviosa, no sé si podré parlar el que vull dir, perquè el que tinc dintre és una impotència molt gran, perquè això no ho havia vist, en els anys que tinc, no ho havia vist mai, mai. I jo em pensava que vivia en un país meravellós, que estàvem tots la mar de bé i tots, i veig que no, que això no té arreglo de cap de les maneres. I jo penso, jo pregunto, per posar una papereta en una urna, tant si és sí com si és no, tants de problemes que semblem que siguem assassins. El meu marit anava amb un manat de clavells, vull dir que anàvem amb una pau, tothom allí, ningú se resistia ni res. Allò ha sigut en malles, trencant les valles del col·legi, els policies volien apartar amb una dona, volien entrar, volien les urnes, i nosaltres, però si només no volem votar, no s'ha resistit ningú i tot, però jo ha sigut una cosa, gent gran plorant, gent en cadira de rodes, gent en muletes, no hi ha dret que passi això, no es pot passar, ja no és per independència o no independència, és per dignitat i per democràcia, perquè això no és una democràcia, i és l'únic que puc dir, i ja no puc dir res més perquè estic tan nerviosa que no puc aguantar-me. Perfecte. És l'únic. Moltíssimes